La història comença un poc eixe 29 d'abril de 1939, quan van a afusellar-los així on estem, així a la plaça del poble, i aplega l'alcalde i diu que així en la plaça del poble no va córrer sang. I entonces s'emporten al cementeri, al costat o a les portes del cementeri, i allí es assassinen, es fusilen i es tiren a una fossa comuna. Aquesta fossa comuna ha estat molts anys silenciada fins a l'any 2018, on varen primer fer un homenatge, i a partir d'ahir d'aquest homenatge, que va ser prou gran i molt bonic i molt emotiu, tots els anys s'ha fet més o menys sempre un homenatge. Apleguem a l'any 2021 i es plantegem el tema de configurar una associació de familiars per el tema de tindre representació, per tindre més accés a qualsevol subvenció per part de les organismes oficials, de cara a fer un monòlit i honrar la memòria de les 12 persones que estan en la fossa. Aconseguim fer l'associació entre 2020 i 2021, fem l'associació, constituïm en els estatuts i tot el que representa el legalitzar una associació d'aquest tipus front a Conselleria, i demanem una subvenció a Conselleria i ens la concedeixen en l'any 22, concretament una subvenció de 1.100 euros per a fer el monòlit. La subvenció no subvenciona, valga la redundància, el 100%, però es dona peu i fem el monòlit. En el monòlit ja construït o ja elaborat o ja fabricat, plantegem el tema de demanar permís a l'Ajuntament per ficar-lo. Això va ser ja en maig del 22, demanem els permisos i silenci administratiu. Tornem a demanar-ho en el mes de setembre del 22 i silenci administratiu. Ens trobem avui en el problema de que tenim el monòlit fet, acabat, pagat, i no podem ficar-lo per a honrar les 12 persones que estan en la fossa. A partir d'ahir han pres algunes mesures, com per exemple acudir a Conselleria, i Conselleria li va comunicar a l'Ajuntament que era obligació de l'Ajuntament ficar el monòlit, però continuem sense tindre els permisos per a poder ficar-lo. Al mateix temps passem la proposta a grups municipals per a que passen al plenari, de fer un plenari extraordinari o un ordinari per a fer la votació de ficar el monòlit, i com el PP té majoria absoluta, 9 regidors voten en contra de ficar-lo. 9 regidors en contra de ficar el monòlit contra 8 de tota l'oposició de ficar el monòlit. Total, que hem aplegat ja avui en dia, on ens trobem en que ja l'Ajuntament no sabem per a on podem entrar-li mà, i sí que pensem que hi ha que continuar lluitant per a poder ficar el monòlit en memòria de les 12 persones, perquè és un dret no sols reconegut en la llei de memòria democràtica, sinó a part és un dret de les famílies el reivindicar unes persones que varen morir simplement per defendre uns ideals republicans. En aquest cas era la legalitat vigent que n'hi havia en aquell moment. Entonces nosaltres som els testics que hem agarrat la reivindicació aquella perquè varen morir i reivindiquem la memòria d'aquestes persones. I ja està, sí. Molt bé. I com ho veieu en un futur pròxim o llunyà? Bueno, en un futur, tenint en compte com s'ha desenvolupat o s'ha desenvolupat tot el tema de les últimes eleccions, ho veiem molt complicat,
però no perdem l'esperança de que algun dia puguem ficar el monòlit i honrar a aquestes 12 persones. I entonces estem treballant en diferents frents, tant en les fosses de Paterna, on hi ha 44 persones de Benaguasil, com també en les 6 fosses de Llíria, que n'hi ha 33 persones també de Benaguasil. En el Villar de l'Arquebisbe també n'hi ha 2 fosses, segons tenim entès, que n'hi ha 5 persones de Benaguasil, a part de la fossa de Benaguasil, que n'hi ha 12 persones. Entonces estem d'acord en diverses associacions on hi ha diverses persones que estan luchant en tots els fronts.